Les aventures d'en Robatet. Ciutadans del barri antic. Després de molts anys que ningú us hagi fet cas, arribem als de Convergència, amb molt bones notícies pel barri. La Dolors i jo sabem fer les coses i sabem el que necessiteu. Ui, sí, feu tota la pinta tu i la mestressa de saber el que ens convé. Anem arreglats. S'han acabat els problemes pel barri antic. Veieu aquest cistell ple de diners? Són pel barri. Ara sí que tremolo. Si aquests han de decidir en què gastar els diners, no en veurem ni 5. Confieu en Convergència. Nosaltres sabrem portar comerç al barri. Arreglarem les cases i solucionarem els problemes de convivència. Confieu en nosaltres. Em sembla que ens prenen el pèl. Ai, mareta, quin xarlatà. Ciutadans del barri antic, estic impressionat amb el canvi que ha fet el barri. Que se'n riu de nosaltres o què? Francisco, sempre et queixes, però si aquest barri fa un goig que enamora. Sí, que em queixo, sí. En què ens hem gastat els diners? Què teníem fa 4 anys? El barri està igual. Els diners s'han esfumat i aquí no s'ha arreglat res. No s'ha de ser derrotista. Porto molt bones notícies pel barri. Ui, aquesta cançó ja me la conec. Ciutadans del barri antic, ens arribarà un altre cistell ple de diners per gastar al barri. Amagueu les criatures, ens apuntaran a macramé. Confieu en nosaltres i veureu el canvi espectacular que farà tot. No ens tornaràs a enredar, Robatet. Aquest cop no. I compte, que aquest barri té memòria.